passa, gastronòmics? Benvinguts un dia més al nostre canal, que és un canal estupendo, no? Avui, com podeu veure, nois, hem canviat el nostre plató, ens hem anat al poble al costat, a Riudarenes, i estem gravant a un dels millors restaurants, per no dir el que més, de la Selva, no? Un restaurant impressionant com és Can Cordons. Bon menjar, bon beure. Vamos, Guillem, no sé què més dir, és que poques paraules. No es pot dir res més, vull dir, estem al millor lloc de la zona, no? De la Selva, com ha dit el meu germà. Surts d'aquí i dius, quins collons, no? He sortit a rebentar, no? Vull dir, t'has inflat a menjar bé, bon beure i tot el que tingueu a proximitat. Sense més dilació, fotem-li! Doncs, Guillem, què farem avui per menjar? Avui farem galtes de vedella, companys. 3-4 horetes de xup-xup, pim-pam, i quedarà un estofat de puta mare, nanos. Anirem pels ingredients d'avui, Elo? Doncs molt bé, primer de tot hem anat a matar una vaca aquí al costat. Tenim una carn aquí impressionant. I res, tu, un parell de galtetes maques, com les meves, i anar-hi. No les del cul, no, de la cara. Bueno, els dic jo els ingredients? Sí, clar, si jo no me'l sé, és que... La ració d'avui, nanos, per 2 persones. Molt fàcil, pim-pam. Nosaltres portem aquí 2 galtes de vedella, considerables, perquè si no passareu gana avui. Després tenim... Nosaltres passarem gana. Ells no poden passar gana. Bueno, però si ells les fan també passaran gana. Ningú fa res. Després, una ceba pel sofregit. Després portarem 8 mandonguilles, la mida que vulgueu. Un pèl més petites, millor, i les afegirem al final de l'estofat. Després, la picadeta d'all, un all, no gaire, que no piqui gaire allò, avellana, ametlles, 25 grams i 25 grams com sempre, un rajolinet d'oli fol-li, julivert avui no en tenim, aquests dies no ha plogut. Ha plogut moltíssim, una miqueta més i veig les vaques que surten riu avall. Bueno, a part d'això, també a l'estofat hi afegirem un toc de canyella i orenga, que li dona un gust extra, i al final hi podem posar farina i maïzena per acabar de lligar la salsa i bolets, que encara ens n'han sobrat dels dies que em vam anar a buscar i s'han de tirar a algun lloc. Em vaig anar a buscar, saps? No te posis medalletes que no has fet res. Per cuinar no serveixes, però per anar a buscar bolets sí. I per tant, som-hi! Girona! Doncs ara anirem per daurar les galtes. Daurar les galtes i també començar el sofregit, perquè les galtes ja no les retirarem. Llavors tenim aquí la cassola, la posem a foc fort, perquè el que volem és que dori la carn, volta i volta. Sí, el foc l'hem portat al gimnàs, que ara l'han tornat a obrir i per això està fortet, no patiu per això. Vale, seguim, posem un rajolinet d'oli, aquí no gaire. Quin oli, Guille? Font-li, de Cantallops, del 1956. Perquè què fa el llop? Doncs tenim aquí les galtes i posem un toc de sal. Va al revés. Està bé, un toc de sal. Està bé. I tenim aquí la farina. No facis el que l'altre dia, Guille. YouTube ens va enviar reports d'aquells fins i tot. Per poc ens treuen el vídeo. Terrible, Sí. Enfarinem les galtes i les posem a fregir una miqueta. Doncs bé, nanos, ara procedirem a girar això, que si no queda enganxat. Puig aquí. Va, que giro jo. Com que gira? Que falta aquells 3. No saps girar una truita i no girar això? Ja els hi posarem aquí sota el clip d'Instagram, aquest nano girant una truita. Mare santa. Truita francesa, tio, com el camp de mi colla destrossada. Va, bé, deixa't d'estar tonteries, jo me posaré a tallar la ceba, que tu no saps ni girar. Com saps que ha una ceba? Normal. Hòstia, has estudiat el plat d'avui? Jo estudio. Home, saps què passa? A vegades tens aquells dies que t'aixeques il·luminat, tocat per la vareta. Leo Messi dels fogons, tens. Així que ens procedirem a tallar la ceba. Procediré, perquè aquest nano no en té ni flower. Vinga, noi, som-hi! Tu què fots aquí, Tito? Collons, per alguna al meu restaurant. Mare que em va parir, m'està traient el lloc ja. I et va parir. I aquesta bandera també em diràs que és teva. Això sí que no puc fer-hi res, tu. Jo amb els colors m'aparteneixen, però les banderes seves no, És el que hi ha, tens. Poder que et presentis una mica, no? A veure si el nostre públic et comença a conèixer, tu. Doncs jo soc en Pau, juntament amb els meus pares. Ja fa 2 anys que portem Can Cordons, un restaurant així de cuina catalana, com molt bé ens han presentat els nostres companys d'humor gastronòmic. I bueno, aviam si aconseguim fer alguna cosa conjuntament, no? I tant, d'això es tracta, no? I
Les bones amistats duren per sempre, que diuen, nanos. Tu, Pau, hi havíem pactat amb la gent d'aquí Can Cordons a poder, la gent que vingui a partir d'ara de part nostra, a regalar-los un xupit o alguna cosa així, no? Ben dinat o ben sopat. Collons amb aquest nano. Aquest tracte l'havia l'has fet amb la teva puta mare, no? Qui et va parir? Collons, aquest s'enxitxa rapidíssim, Tu, està aquí un parell de segons i ui, tal com hi va, ja, el nano. Haurem de fitxar aquest, també. Tu, Pau, que m'han dit que la taula 4 vol a compte. Merci per l'ajuda, però... Collons, doncs aquí us deixo. Me'n vaig a servir els clients, nanos. Vinga, va, nano. Un plaer, Faré un còctel. Collons, no fa falta parlar tant, Anem a l'idea. Posem la ceba al sofregit un cop tenim les galtes ja ben duradetes, que ja agafen textura. I això deixem que sofregeixi bé, La ceba, que agafi color també, tot junt, que no s'enganxi, sobretot. El tindrem ja gairebé el sofregit a punt, només faltarà fotre-li un rajolí de vi ranci, el tenim aquí en ampolleta petita. Si teniu l'ampolleta petita podreu mesurar bé els centilitres, nanos. Un cop tenim això sofregidet, el vi ranci ja s'ha evaporat, nanos, doncs procedirem no, perquè ja ho he fet. Hem tirat una miqueta de tomàquet d'aquella bona, ratlladeta, de casa, de l'hort de l'àvia, de tota la vida. I un cop ho tenim això ja ho podem retirar i passarem a fer els bolets i les mandonguilles. Següent pas, molt senzill. Enfarinarem, no ens malinterpreteu, les mandonguilles i els bolets. Els saltejarem ràpid a la paella que ja treu fum, per tant, lo espavila. I ja està, les mandonguilles ja les tenim... Si no ens cremarem, tio. Un dia que venim a un restaurant i cremarem al restaurant, tio. Jo he fet les pilotilles abans, a caseta, tranquil·lament, amb el que hi porta, vale? Guillem, què hi porten, les pilotilles? Pilotilles porten carn picada. No fa falta picar la vaca abans de matar-la perquè surti carn picada, nois? No ens malinterpreteu, Ningú ha maltractat cap animal aquí, vale? Això és molt senzill. Porta un toc de sal, un toc de pebre, una mica de julivert i una mica de ceba ben picadeta, molt fineta, això és molt fàcil, tio. Dones així una volta I l'enfarinem, no? I l'enfarinem. Bueno, un cop tenim retirades les mandonguilles, ja les hem dorat volta i volta, anem a pels bolets. Mateix procediment, la farina. L'he guardat, tio. Últimament li estàs agafant gust a la farina. Tenim aquí ja la cassola amb tot el sofregit posat a dins. Hem posat ja... No he calculat la quantitat d'aigua que ja hem posat, però ja hi hem posat l'aigua i tenim això ja amb el foc a punt perquè comenci a arrencar el bull. Un cop tenim això, hi posarem també els bolets que els tenim aquí. Introduïm els bolets. Els bolets amb aquesta farina amb els que hem saltejat li donarà un punt d'especitat extra. Anirà molt millor això mentre va bullint. Fem una bona barrejada i sempre important que l'aigua cobreixi la galta. L'aigua, pel suc que tindrem després, sempre que cobreixi la galta. Així es cou tota uniforme, nanos. Pilotilles els últims 15 minuts, si no, serà carn picada perquè quedarà desfeta. Bueno, anirem a per fer la picadeta. Us preguntareu on és el meu germà. El meu germà ha anat a la pelo, veieu, té un problema capilar, no? Per això porta el barret de palla. Però bueno, no passa res. Procedirem nosaltres a fer la picada. Com hem dit abans, 25 grams d'ametlles, 25 grams d'avellanes i un all. Hòstia, el bé que aniria ara, si tinguéssim una mica de julivert per afegir aquí la picada, nanos, seria cago amb la puta. Bueno, ja que ens ha baixat del cel el julivert, doncs l'utilitzarem, no? Incorporarem a la picadeta, la passarem pel morter, nanos, i directe a l'olla. A continuació incorporarem la picadeta que acabem de fer a l'estofat de galta que tenim a la cassola ara mateix i després, el més important, deixar-ho 2 horetes i mitja, 2 horetes i quart, per allà, que faci la xup-xup i que quedi la galta ben tendra, nanos.
Doncs gent, passarem a la secció meva, que avui la tenim una miqueta enxitxareta també, com els últims dies, vale, Nano? Vosaltres a vegades passeu per mesos, per setmanes, no?, d'aquestes que dius, hosti, no mullo ni el xurro dins la xocolata, no? Pues molts pensareu que no hi ha solució. Pues sí que hi ha solució, nois, i jo us la vinc a portar, perquè jo què porto aquí? Solucions. Davant dels problemes, solucions, nois. Quina és la solució? Molt fàcil, tets. Nata per muntar amb això, munteu el que vulgui, no us muntaran a vosaltres. Una de dues, és espectacular, nois. No us fixeu en la marca perquè no paguen. No paguen. Vinga, nanos, procedim a posar les mandonguilletes. Cal dir que les mandonguilles les hem de posar quan ja gairebé ho tenim, Això ja fa 2 horetes que fa la xup-xup, per tant, posem les mandonguilles 15 minuts, que no es desfacin, ja ho tindrem, nanos. Farem com les àvies, nanos. Cassoleta, vella, d'aquestes guapetes. I ara procedeix a l'emplatat, nano. Volies començar per dir aquesta mariconada que acabes de dir? Què passa? S'ha d'informar la penya, tio. Bueno, nois, va, vinga, a menjar el plat i a menjar que ja va ser hora. Diu, acosta el més. Arraconat. Tot s'ho arracona cap ell. Pòquer, asos a la butxaca, sempre. Nanos, és el moment d'anar a fer el tastat. El Vicky el provarà. Els dos, els dos. Fes el tastet amb nosaltres, Sí, no? home. Home, Vinga, va, tant. sí. Uita, aquest també, que se'l quedi. Hòstia puta. Les serveixes? Uita, primer t'ensenyo com... Jo no ho veig, però vull veure. Quina anyada és, això? Això 2019. Uita, va parir. Com la meva filla, tu. Bueno, salut, companys. Es nota el toc de grosell, A parir, ja sabeu què diuen, el vi de Can Cordons et fa caure els collons, Primer els invitats, Car de bona pinta, això, Hombre, parir. posa-n'hi dos, home. Ara, que no passi cullerades per cap. Uita, no hi ha ni mandonguilles, vinga. Ara. Vinga. Que no n'hi falti, home, que no n'hi falti. Primer els convidats, Cuidado, amb carn d'ell. Uita, 2 mandonguilles a mi m'hi han anat. No, mare, que va parir. Una de premi, vinga, miqueta suquet. I ara que ja el tens tu, em pensava que pararies de servir, ja s'ha servit ell, ja està. No. Tu, això no porta per marir, si no, jo no menjo. No. Demà tindré unes agulletes als braços, Ja està. Ja ho veuràs. Va, he de provar això. Doncs vinga, som-hi doncs. La galta ben tendra, nano. Que aprofiti i que tipi. Quina passada, nanos! Espectacular. Em volies? Després te'n portem una mica aquí, als veïns que ens en demanen. La galta supertendra. Sí, Superbo, Tan tendre com nosaltres. Bueno, nois, arribat a aquest punt, esperem que us hagi agradat molt aquesta temporada que hem fet d'episodis. Sobretot, moltes gràcies pel vostre suport diari, o no diari, perquè pengem foto cada 2 dies. Estigueu atents perquè venen moltes coses noves. Seguiu-nos a Instagram, intentarem seguir penjant cosetes, ja ho veureu sempre. I coses que venen amb l'sticker del negre del WhatsApp amb la tita fora. Dit la tonteria del meu germà, donar les gràcies al meu company, en Pau, per deixar-nos al restaurant de Can Cordons, no? I a Per l'altre gravar aquest company episodi. també. L'altre també, l'Adam, que és soci accionista de Can Cordons, no? correcte. Té molta pasta, ja el veieu, no veu les sabates Nike aquí que ens porta el És nano. italià, imagineu-vos. Doncs res, un plaer haver gravat aquí amb ells avui. Donar-los les gràcies. Gràcies a vosaltres, de veritat, per haver vingut. La cuina és això, la cuina és humor i no hi ha millor tàndem, millor duo que ells per transmetre això a tothom que li agrada la cuina i la gastronomia. Tia, me farà plorar, tio, me farà plorar. Ens ha fet veritat, emocionar senyor, la tots, veritat. tio. Bueno, res. Esperem seguir a alegrar-vos els dies. I recordeu, nanos, típica frase del programa de la primera temporada, us portem sempre al cor. I a la panxa també, home.